12 minutets i mig ja arribarem a la 1 i al final del programa, no sense abans repassar què diuen les revistes del cor amb el filtre de Joan Bustamante. Vinga, o sigui, sense filtre. Sense filtre. Comencem amb la revista que va més a la biblioteca, la revista Lectures, que ens porta en pàgines interiors que Belén Esteban va estar 18 dies en coma. Però això quan? No, ni ho sap ella. Diu, i afirma, diu, escuchaba a mis padres diciendo que volviese. Això ho va comentar a Sálvame, feien una conversa d'aquestes en plan filòsofos, que deien, ¿le tienes miedo a la muerte? I aleshores tothom deia la seva opinió de merda. I la Belén Esteban va dir, yo sí, porque yo estuve 18 días en coma y bueno, pues lo pasé muy mal. Horripilante, psicodélico i fantasmagórico. Sí, pues. Totalment. Tots hem tingut ressaques dures. És que el tema és aquest, que digui això, en 18 días en coma, i li diuen, però què pasó? No quiero hablar porque mi niña era pequeña y es va com emocionar i ja està, saps? Però bé, 18 dies en coma és una història. Home, Déu-n'hi-do, sí. Home. És un tema, no? 2 dies en coma és un tema per mi ja, Sí. Però 18 dies? I hores per això ho dic, que 18 dies ja em sembla... És que Belén Esteban i els seus somnis, Vinga, seguim amb la revista que descriu el temps que fa que estic rastret. La revista Semana fa el següent titular. Ta mare... Estava més pesat. No te l'esperaves, Ta mare no se separa de su virgen ni en las fiestas. De su virgen? Sí, jo he llegit aquest titular i realment he pensat, hòstia, deu tenir una amiga, aquesta típica amiga que tenim tots, que és lletxeta, saps? Però que has d'anar amb ella a tots llocs. I dic, hòstia... Que t'acompanya molt, Clar, a part ni per festes, la típica. La típica que ets tan filla de puta que a les 4 de matí no te'n recordes d'ella, oi? Exacte. Ja. Doncs em pensava que era això i dic, hòstia, quina notícia, i he fet clic per més informació i no. És en plan que Tamara se ha quedado como única reina del clan Treisler en las fiestas y ella, como nadie, sabe conciliar ese espíritu lídico con el fervor religioso. Que té una verge, Maria. Sí, porta una verge. O sigui, de fet, el coll portava penjada com el de l'equipo A, pues una verge. Però igual Hay que oír cada burrada. Sí. M'agrada el Jordi de girar aquestes cosetes. Això, pues la Tamara simplement no era que anés amb amigues lletges verges. Gràcies, Jordi. Si tens algun tipus de venjança per la teva secció de les notes rares, endavant, m'agrada i ho accepto. A la puta calle. Estàs provant-nos tots, a veure si sona, no? Vinga, i seguim amb la revista que descriu el que tothom diu quan juga André Gómez, el del Barça. Diu, la revista Què me dices ens porta... Quan veu l'11, oi? Ens porta una notícia i primer cal dir que avui era el dia, avui, com has dit abans, també és el dia dels músics o dels famosos que canten o coses d'aquestes. El dia de la música, en principi. Sí, i ens porta, la revista Que me dices ens porta una notícia on Mónica Naranjo, que és una cantant que també ha tingut una mica de follon, perquè l'altre dia, també en la meva altra secció de la tele, a Operació Triunfo va anar però amb un escote que et peta el cap. O sigui, portava 2 bebès. O sigui, no havia vist res impressionant, us ho juro. Doncs ha penjat una foto a l'Instagram on diu, muy feliz... primer, perdona, la foto és ella fent caca, però fent caca com supercool. O sigui, com ningú pot fer caca al món, o sigui, a no ser que siguis... Amb molt d'estil. Sí, a no ser que siguis Madonna, ningú va per la vida... Me vaig acostant al Sí. Ningú pot fer caca així, però ella ha penjat una foto fent caqueta. Y diu, muy feliz por la acogida que está teniendo esta edición de OT. Hoy quiero enviar un saludo a mis haters, o sigui, des d'aquí li envia un saludo al Massana una mica o a la gent que tracta el Massana. Diu, a mis haters favoritos mientras realizo una tarea pensando en ellos. Mare de O sigui, s'ha fet caca amb els haters. Que això, no sé, Àlex, com això tindrà repercussió. Home, i tant. De fet, té un missatge que veig així en la captura de pantalla, diu, no apretes, déjalo todo, reina, muchos besos. El miércoles estuviste sensacional. Però bueno, no apretes, però... Per què ningú li ha dit estuviste que te cagues? Imagino que estarà feta, però dic el xiste, no el... Da igual. Plom. Pim. Després, un tio que no conec de res, un tio que es diu... el ex de Chayo Moedano. Un tio de Sálvame, d'acord?
s'ha fet, diu Antonio Tejado, no quiere ser Kiko Matamoros y se somete a un injerto de pelo para volver a lucir su melena de antaño. Pues este es el nivel. Sí, diu, él mismo nos cuenta cómo ha ido la intervención. O sigui, jo, com a calvo expert, em flipa. Surt la foto ell entrevistat i el cap amb sang. O sigui, però els de Sálvame estan penjats. O sigui, surt el tio, però amb sang al cap. Ara acostem també a Facebook Live. Literalment, No, literalment, amb mini puntets al cap, però un cap calvo. S'acaba just de fer ara, en aquest moment. No sé si en aquest moment o ja està treballant i va així el tio sagnant pel món. O sigui, I em fa molta gràcia que posin com a exemple de calvo aquí com a Matamoros. Sí, diu, no quiero ser como Kiko. I diu, bueno, no sé, la mandanga que et deus ficar si et fiques el mateix que Kiko. Exacte. Però, bueno, és horrorós. De fet, explica que diu, llevo 8 años en Sálvame y eso ha provocado mi calvicie. T'ho juro, la notícia... Aquesta és l'excusa, no? És que estic molt nerviós. Sí, L'excusa dels calvos és aquesta. Quina és la teva excusa, Joan? Res, jo me la pelo molt. I ja per últim, a la revista també la lectures a dins, Ana Pastor, no sé, m'ha fet gràcia o no, no sé, diu, el titular, en portada, diu, mi madre no pudo estudiar, no sabe leer ni escribir. O sigui, la mare d'Anna Pastor no sap llegir ni escriure. Bueno, no sabem. No sé, pastora. No va poder, diu, orgullosa de sus orígens. Potser és pastora. Estem acabant molt amunt, Sí. Però Pot ser que sí. I ja estaríem. El món del cor tampoc dona per gaire més coses que calvos, gent fent caca i una dona que és pastora. que no sap llegir i escriure. Exacte. Bueno, està bé. Això sóc jo, l'estat pur. Exacte. Gràcies, Busta. De res.